anem a presentar la nostra emoció. La nostra emoció és l'admiració. L'admiració és quan tu admires algú, com Jorge admira Parejo o Josep Campes i Carlos a Messi. I alguna persona vol a una altra, apareix l'admiració. Per exemple, quan uns equips van jugar la Champions League, que el Barcelona, que va perdre al final, sent l'admiració per l'altre equip. Per mi l'admiració és quan la meva mare està cuinant, perquè la meva mare cuina molt bé. I a mi m'agradaria molt fer menjars igual de bons. Jo sento admiració per la teva mare, perquè treballa molt i és molt treballadora. L'admiració és una emoció i quan la sents admires a la persona a la que ves. Quan vas veure alguna persona vas admirar-la per alguna cosa. Com Mateo, que jo l'admiro perquè és molt bo de porter, o a Marc, o a altres persones, com la meva família entera. Sí, perquè les emocions són bones per al cos. Si no, provocaria una desnivelació brutal. No sabrien sentir les emocions i quan sentires l'emoció no podríem andar ni créixer el pèl, ni tampoc podríem jugar. Per a mi és bastant admirable la meva família, però sol per a mi. Quan vaig veure a la persona que li tinc l'admiració, es pot sentir molt quan tu sents l'admiració, perquè admires a algú con molta admiració. Sí, a la meva mare, perquè és molt treballadora i és farmacèutica i cura els malalts. Sí, és bo perquè puc compartir amb els altres les meves idees i inquietuds. També pot fer nous amics. Gràcies, amics, adeu!